Benvinguts al llarg viatge. Benvinguts al llarg viatge. Bona vesprada a tots. Som l'equip 1. En aquest vídeo us anem a explicar les tutories. Hola, soc Marc, vaig a 5è de primària. Hola, soc Laia i vaig a 5è de primària. Hola, soc Emma i vaig a 5è de primària. Hola, soc Saúl i vaig a 6è de primària. Hola, soc Pablo i vaig a 5è de primària. Hola, soc Francesc i vaig a 6è de primària. Hola, soc Marc i vaig a 6è de primària. Hola, soc Marc, a 6 i vaig a 6è de primària. Com hem canviat de director, estem fent una tècnica nova. Hi ha 3 mestres, hi ha 3 tutors per a 2 classes. I es diu la tutoria. Com en l'ESO funcionava bé i funciona, ara l'estem provant en el cicle superior de primària. Les 2 classes s'han repartit entre els 3 tutors pel Departament d'Orientació Psicopedagògica. Pep és un professor que tinguérem en tercer de primària i aquest any ens va donar matemàtiques. Roser per a nosaltres és una professora nova i aquest any ens va donar castellà. Varen tindre a Dani en primer de primària i ara el tenim en 5è i en 6è. Entre Pep, Dani i Roser ens donen projectes. Hola, Ana Rando és la mestra que ens donarà ajuda primària en anglès aquest any. Ana Rando i Roser nos van a donar desdoblament. Hola, Salva és el nostre mestre d'educació física des que anem a primer de primària. Ana Xaler este any és la nostra professora de música. Cada any tenim 3 mestres de pràctiques. Aquest any, a 5è i a 6è, ens ha tocat a Ferran. I per si no ho sabíeu, els tutors sempre estan atents de nosaltres. No t'equivoques, i els demés mestres també. Clar. Gràcies per estar atents al vídeo. I esperem que us hagi agradat. Adeu. Adiós. Hola, bona vesprada. Nosaltres som el grup Z. Us volem ensenyar un vídeo que hem fet nosaltres sobre les normes de cicle. Espero que us agradi. Esperem, no podem fer així. Hola, som Nico i Àlex i us anem a dir com farem les normes. Se separem per tutors, Pep, Dani i Roser. Una vegada separats, parlarem sobre la norma que ens ha tocat cadascú en el seu equip. Quan vam posar en comú, en cada classe amb el seu cartell de cada classe. Una vegada estàvem separats, fèiem cada tutoria en 2 cartells, un per grup. Quan teníem clares les normes, cadascú el seu tutor, ens van separar en 2. Hola, som Andrea i Nur i us anem a explicar les normes d'aula i com fer que funcionen bé. Aquestes normes ens serveixen per a treballar de forma excel·lent. 1. Hi ha que respectar el torn de paraula, escoltar i no interrompre els demés. Com ho fem? Alcem la mà i esperem que el mestre o mestra es doni el torn de paraula. 2. Hem de fer bon ús del material per a que ens pugui durar durant molt més de temps. Què fem? Guardem cada cosa en el seu lloc. 3. Hi ha que arribar a classe a l'hora. Per què? Per a no interrompre la classe i no despistar els companys. Com ho fem? Tindre en compte l'hora. 4. No correm ni cridem ni juguem dins de l'edifici perquè podem tindre accidents. Què fem? Caminem tranquil·lament i anem tranquil·lament per dins de l'edifici i correm, cridem i juguem al pati. 5. No hi ha que estar a dins de la classe fora d'hores. Per què? Perquè podem fer-la malbé. Solució, estar on toca.
no ens alcem innecessàriament perquè podem molestar i despistar als altres. Val. Us hem de dir dues cosetes abans d'acabar amb aquesta secció. Molt importants, per cert. No mengem a classe per no embrutir. Hi ha que fer cas al mestre quan està parlant per a que no tinga que repetir 2 o més vegades els exemples. Aquestes han sigut les normes d'aula i gràcies per la vostra atenció. Adeu. Nosaltres som David i Ximo i anem a fer les normes de pati. Cal que respectem els companys i el material. Cal que tirem el paper al fem. Cal que fem visites curtes al pati infantil. Si, a l'hora del pati tenim que estar al pati i no a altres edificis. Hem de compartir el material i el pati. Si tenim algun problema tenim que avisar el nostre tutor o tutora. Bona vesprada, pares i mares. Com sabeu, avui és la reunió. Nosaltres som Aitana, Noa i Pauloma. Us anem a explicar les normes de menjador. Ens rentem les mans, fem un actuat d'una persona i metem l'or. Cal que completem les taules. Tenim que per-nos nosaltres mateixos la fruita. I, òbviament, respectem els companys el menjar. Tenim que demanar si podem retirar. Quan acaben les últimes 2 persones, netegen i repleguen. Adeu! Espereu, ja és hora de dinar. De veres, Daniel? I per últim cicle. Com sabeu, és l'últim cicle, el tercer. Aquest any, 5è i 6è, anem a fer part del treball junts. Farem projectes, eixides i moltes coses junts. Aquest any tindrem projectes de 11 a 12:45, és a dir, passarem molta estona junts. Per ara sols sabem això. Però 5è i 6è treballarem com una classe. I aquest any ens concentrarem molt en els projectes. Tindrem 3 tutors per a 2 classes. Cada persona ne té un, independentment del curs. És a dir, que també anem a compartir tutors. Esperem que Us hagi agradat. Molt, perquè ens ha costat. Adeu. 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 Hola, mares i pares. Hem fet un treball relacionat amb el treball cooperatiu i en les tasques de cada membre de l'equip. Espero que us agrade i aplaudiu molt. Hola, em dic Sergio. I avui anem a fer què és treballar en equip. Treballar en equip significa estar junts i aportar noves idees per a que l'equip funcioni correctament. el secretari o secretària escriu els acords de l'equip, ompli les gralles comunes i escriu i guarda els papers de l'equip. Coordinador s'encarrega de distribuir les tasques, fer-ho en exemple i veure que tot vagi bé. L'encarregat del material s'encarrega de portar i treure el material, de repartir-lo i de comprovar que el material estigui en bon estat, i l'equip també. El portaveu porta la veu de l'equip als altres companys i si hi ha algun conflicte li diuen a més de bona. És el mateix treballar en grup que treballar en equip? No, perquè en grup es pot treballar individualment i en equip es treballa conjuntament. Defineix les següents paraules. Responsabilitat. Garantir la realització d'una tasca. D'acord. Prendre una decisió. Diàleg. Conversa, discussió. Càrrec. Tindre certa responsabilitat dins de l'equip. Les paraules que cal definir cada any són importants per tant que funcioni perfectament l'equip. Un exemple d'una feina real de treball en equip seria els dels mestres. Ho tenen que parlar molt per a coordinar-se entre ells. A continuació, vos anem a explicar les tècniques cooperatives de 5è i 6è. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Molt bé, alumnes.
Individualment escrivim la nostra idea a un paper i ho passem al del costat. Les compartim amb el costat arribant a tindre les mateixes. I finalment, cada parella les comparteix amb l'equip, acordant les més correctes i tenint les mateixes respostes. La història que teníem de fer? Ah, sí, demà la farem. Ara a dinar. Adéu. El nostre treball és França de projectes. Hola, soc l'Eire i vaig a fer horaris. Hola, soc Hugo i vaig explicar rúbriques. Hola, soc Pau i vaig a explicar matèries. Hola, jo soc Álvaro i jo soc Máximo i anem a explicar mestres. Jo soc Juan i vaig a fer treball amb dos classes. Hola, jo soc Delia i jo soc Sara i anem a fer explicació a pissarra. Horaris. Tots els dies tenim projectes a partir de les 11 fins hora de dinar. Rúbriques. Quan comencem un projecte, ens ensenya una rúbrica i quan l'acabem, l'avaluem en aquesta rúbrica. Matèries. Dins un projecte a vegades fem una de les assignatures, per exemple, com matemàtiques, llengua, etc. Explicació a pissarra. 5 i 6 tenim una pissarra especialment per a projectes. Cada dia, quan pugem del pati, mirem la pissarra, que és un cronograma, i sabem el que ens toca per a projectes. Mestres. Els mestres de projectes són Dani, Roser i Pep. A vegades, quan fem projectes, preguntem a persones. Expertes en aquelles cases. Quan acabem els projectes intentem mostrar-los a les altres classes. A vegades, quan fem projectes, ens surtem 5 i 6 i així ens coneixem millor. Hola, bon dia, pares i mares. Som Laura, Eider, Llum, Amaya, Neus, Ferran, Hugo i Aleix. i us anem a presentar material i multimèdia. Vinga, xics, us vaig a repartir el material. Així compartim tot el material, però també tenim distintes formes de guardar-ho. Ala, quines carpetes són elles més xules. Ja veu, són superboniques i de molt bona qualitat. Tu has vist aquestes carpetes? Són superboniques i les pots decorar com vulguis. Anem, xics, que ja tenim la classe d'informàtica, que anem a aprendre a fer un correu. Xics, enceneu els ordinadors des de la torre. Així utilitzem molt el correu, i en cadascú té un correu propi. Jo ja tinc pensat en la meva contrasenya. Però no la digues, que és secreta. No cal, si no poden entrar al correu electrònic. I algú podria fer-se passar per tu, i això no t'agrada de miratge, és veritat. I aquests són els nostres correus. I també fem servir el Drive. Lo digo porque la puedo competir esto, mira. Tinc moltes ganes d'estrenar la nova carpeta d'anelles. Encara no sabem quina assignatura és cada color. Ara us explique. Matemàtiques és el blau. Llengua és el groc. Castellà, el verd i projectes, el roig i el negre. Gràcies, mestre, si no me sento bé. Després teniu algun deure? Encara no, però quan hi hagi teniu l'agenda per apuntar tot el que necessiteu. Bé, així podrem recordar-nos els deures. Algú s'ha deixat el correu obert. No es podeu deixar el correu en marxa. Perdó, mestre, no m'he sentit bé. O van ir a classe. És veritat. Vinga, xics, canviem de lloc. Aquestes pissarres. Esta és per escriure. Esta per a projectar i la última per a fer projectes. Gràcies per aclarir-nos el si no ens haver fet un emboli. Així ens ajudem tots, sense ningú inconvenient.